Som a Barcelona, a la zona del Mare Magnum. Hem vingut a veure un carril bici. És fantàstic, eh? Passa, passa, que no estem pas gravant. Merci. El tema de la jardineria el cuiden molt. Els hi surten plantes on no n'han de sortir i a l'altra banda foten un test i no els n'hi surt ni una. Oi, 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 oi. Sort del rec automàtic, eh? Allà n'hi ha una que comença a brotar. Veus? Sense aquesta instal·lació, això no hagués sortit. Aquesta mica de verd, res. Seria tot desèrtic. No teniu un altre lloc on anar a cagar? Ara això fa una mica de pena, però d'aquí 15 dies amb el clima, bueno, surten amb matllers aquí. Quina ironia, quina cunyeta... No, això no serveix per res. Hi ha arbres, quan són jovenets, que els lliguen amb un pal perquè no marxin torts, com aquest. Veus que queda ben afermat? Però bueno, n'hi ha d'altres que jo crec que quan creixen una mica ja se'ls hi pot treure el pal. Diria que ja s'aguanta aquest. Vaja, no sé, és que no sé qui aguanta aquí. ¿Quién sabe? Sóc jo o aquesta gamba té la mateixa cara que en Kobe? Dice, mira qué risa, ¿no? Ja hi som, el carril bici més curt del món. Vinga, anem-ho a provar. És una cosa que és inaudita, vaja. Perdona, puc fer una pregunta, un moment? Com és que no passes pel carril? No sé, és una mica absurd, no?, aquest tram d'aquí. Només aquest tram. L'has fet servir mai, no? No. Passes per aquí, normalment, en bici? Sí, bastant. I aquest tros no l'has utilitzat? La veritat és que no. Pots passar per amortitzar-lo, ni que sigui un dia? Vinga, vagi bé. Hola, perdona. Que et podem fer una pregunta, un moment. Digue'm. El carril bici aquest d'aquí, Sí. l'has fet servir mai? Mira, avui és el primer dia que vinc en bicicleta a Per Barcelona. aquí? Toma, aguanta la boca. Suposo que has d'anar fent com un circuit tancat, potser. Igual, sí, per fer exercici vas donant voltes aquí. Vas fent anada i tornada. Sí, molt Si el bé. vols provar? Sí? Sí, va, vinga. Us deixo, d'acord? No Molt bé. pots anar fent voltes. Sí, sí, aplaudid, que la chica se lo merece, vamos. Ole, tu.